A Fígols de Tremp s'ubica el dipòsit controlat de residus del Pallars Jussà, l'abocador, on van a parar tots els residus que es llencen a la fracció de resta, és a dir, al contenidor negre o gris. Al Pallars Jussà, cada any generem més de 3.500 tones de residus que caben a l'abocador. Això són 5,5 quilos per persona a la setmana. Els residus es van col·locant sobre un espai prèviament impermeabilitzat i es van compactant per a reduir-ne el volum. Quan l'abocador estigui ple, aquest es clausurarà. Aquí només haurien d'anar-hi a parar els residus no reciclables, com ara els bolquers o la pols d'escombrar, però tot sovint hi arriben residus reciclables que s'han llançat al contenidor negre o gris. És el cas d'aquestes restes de poda, aquest envàs, aquest llibre o aquesta ampolla de vidre. Per a que aquests residus puguin tornar-se a convertir en productes útils, cal llançar-los a la fracció corresponent. A més, recorda que els residus perillosos, com ara aparells electrònics i bateries, s'han de portar a la deixalleria. Si acaben a l'abocador, al comprimir-los poden provocar un incendi o altres perills per al personal. Gràcies per fer del Pallars Jussà un lloc més net.